Gràcies. Les dones sempre et fan esperar. Però quan és al revés, llavors són elles les que s'emprenyen. La Mercè acostuma a arribar a l'hora, sempre. Això és ara al principi. Ja m'ho diràs d'aquí uns mesos. Així que aneu a la festa aquesta del campus de Bellaterra. L'any passat ja hi vaig anar. Amb alguna novieta? Sí, no, amb amics. És clar. I amb la Mercè, bé? Sí. Mira, jo no m'hi vull ficar. A més, suposo que ja esteu informats. Però ja a vegades un es deixa anar i llavors... Vull dir que aneu amb compte. I sobretot, que feu servir protecció. Sí. Perquè, a veure, amb quantes noies has sortit abans que amb la Mercè? La Mercè és la primera. Mira, aquí la tens. Hola. Vaig al lavabo i marxem, Tant d'hora. Jo no sé per què m'he posat aquestes sabates. Em fan un mal als peus. I arribem... No vull anar a casa. La meva mare em cosirà preguntes. Vols que anem a sopar a la pizzeria? Està bé aquí, no? La música era supercanyera. Vols que te'n faci una còpia? Com vulguis. D'aquest grup se'n sentirà parlar, t'ho dic jo. Si et veu el meu pare sortirà a aplaudir-te. A vegades va de col·lega, però... es passa una mica, no? És més enrotllat que el meu. Què t'he preguntat mentre m'esperaves? No me'n recordo. Estàs mentint. No, per què? Perquè estic convençuda que t'he preguntat alguna cosa sobre sexe. Sí, està preocupat. Suposo que no deu voler que et deixi prenyada. Jo ja em vaig estrenar l'any passat amb el Pol. I què, va anar bé? La segona vegada va anar millor, però sí, va ser emocionant. No em miris amb aquesta cara, que el teu pare m'ha calat de seguida, Encara no ho has fet, oi? Soc verge. És igual, tothom ho ha estat alguna vegada. A més, segur que quan tu i jo ho fem també serà molt emocionant, ja veuràs. Com em moro de gana. I m'alegro que la primera vegada sigui amb tu. De Flexa Endesa.